Maite Català, directora de l'Escola Sant Cristòfor de Begues. L'escola és un element clau, ja que els nens i les nenes, des de ben petits, ja mostren estereotips de gènere. I el paper que fa l'escola és intentar obrir finestres perquè vegin que hi ha unes altres maneres de funcionar que no són les que després porten a les violències de gènere. Doncs es fa, diríem, com una petita investigació, es parla amb tots els membres de l'equip implicats i tenim un òrgan que es diu Comissió Social, que allà és on es tracta el cas i es passa a serveis socials, ja sigui de l'Ajuntament o de la Generalitat. A veure, nosaltres a l'escola el que treballem és des de la prevenció, és a dir, el que promovem són els valors de la coeducació, o sigui, treballem en tots els àmbits, ja sigui a l'aula, als patis, en totes les relacions, doncs la igualtat, el respecte i la llibertat. Jo diria que tenim força camí a dur a terme, perquè realment és difícil. És difícil perquè encara tenim els estereotips molt arrelats a la nostra societat, sincerament. A veure, a les aules depèn dels grups i depèn dels alumnes, però l'alumnat en general a l'escola respon bé i quan tu parles amb ells tenen una resposta excel·lent, diria jo. El que passa és que després, depèn de casos i coses que dic jo, doncs sí que te trobes que realment no és... Una cosa és el que es diu i una altra cosa és el que es fa. I això està a l'ordre del dia. Fins als 11-12 anys, acabant a 6è de primària. Nosaltres els tenim des de P3 fins a 6è. Per tant, el que és la violència de gènere en si no es percep pràcticament, no tenim casos. Doncs ara es treballa més. A veure, tot i que a l'escola tenim encara molta feina a fer, sí que s'incorpora molt més el que és la perspectiva de gènere tant en les activitats que es fan com amb els documents, que encara tenim per actualitzar, però som molt més conscients. Ara, els alumnes, malauradament, jo ja porto bastants anys i no es percep una millora significativa. No, jo diria que no. Per exemple, nosaltres a la ludoteca, des de ben petits, que van P3, P4, P5, ja no obrim tenim diferents jocs i no podem obrir un joc de nenes i un joc de nens estereotipats, o sigui, m'invento, el de la cuineta i el de la fusteria, perquè llavors immediatament els nens se'n van a la fusteria i les nenes se'n van a la cuineta, excepte algun cas que es barreja. En canvi, el que es fa perquè tots vegin que poden jugar tots és, si obrim el de la fusteria, obrim el de la fusteria i els dels cotxes. Si obrim el de la cuineta, sobre el de la cuineta i el de la perruqueria, per exemple. I llavors són estratègies senzilles, però que ens van bé.